Bon dia, senyores i senyors accionistes. Una vegada més, és per mi una satisfacció adreçar-me a tots vostès per exposar-los les nostres activitats i els resultats que vam assolir l'any passat, en el passat exercici, així com explicar l'estratègia que estem desenvolupant. Aquests són els temes que em permetré desenvolupar a continuació. Els impostos van créixer un 31%. És clar, doncs, els propis documents oficials